passo la vara amb molta il·lusió, amb moltes ganes, sé que ho faràs molt bé. Jo, Aniel Soler, rei 2018, t'obligo a passar-t'ho molt i molt bé i a fer-ho passar bé del Carnaval d'Olot. Et proclamo rei d'Olot 2019. Utilitzaràs el nom del Carnaval per fer el que vulguis. Sí! Santificaràs la nostra festa. Sí! Honoraràs el rei i la reina. Sí! No t'avorriràs. No! No faràs accions pures. No! No t'adormiràs. No! No et quedaràs a casa i sortiràs. Sí! Pensa el que vulguis i fes el que vulguis. Sí! No desitjaràs que el Carnaval tingui un final. No! Aquests són els 10 manaments que recollim en dos en concret. Estimaràs el Carnaval sobre totes les coses, sí, i no faràs res que nosaltres no faríem. Us hem preparat un pregó musical, però abans d'aquest moment, i donat que tenim l'oportunitat de dirigir-nos al públic i estem sobre aquesta estrada, volem esplaiar-nos una mica més. Home, si és qüestió d'esplaiar-se, jo en sóc una experta. Prepareu-vos. Com tots sabeu, som de la colla de les Tremendes, de la Casa Cultural d'Andalusia de la Garrotxa. I aquest any fem el nostre 25è aniversari com a colla carnavalera. Si he de posar dos objectius de la nostra colla, diria que és una colla familiar des dels inicis, on sempre s'ha participat en família. I crec que és un valor que s'ha de mantenir i potenciar. Hem de continuar contribuint a ser aquell moment especial que comparteixen papes amb mames, amb nens i nenes, i que permet disfrutar conjuntament d'una festa tan maca. El segon tret que vull destacar de la nostra colla, sobretot en els últims anys, és que som el 99% noies. L'únic que ballava la comparsa era en Francesc. Així és que no ha tingut gaire competència per ser escollit rei. I com a representant d'un col·lectiu femení, avui no volia perdre l'oportunitat que tinc com a reina per poder reivindicar la llibertat de la dona. Quan en alguns territoris sembla que fan passos enrere, nosaltres hem de cridar ben alt que volem que la dona sigui lliure, però amb una llibertat en majúscules. Lliures de ser el que vulguem ser, perquè la decisió és nostra, que ningú decideixi per nosaltres, sense complexes, sense sentiments d'inferioritat, sense demanar permís, sense submissió, amb determinació, amb fermesa, amb respecte, amb compromís, amb professionalitat i, sobretot, amb ales de llibertat. Sí, senyor. Lliure! Llibertat que ens permeti anar on vulguem i a les hores que vulguem, sense el temor que ens pugui passar alguna cosa. I això no és cosa només de dones. Si per nosaltres fos, no hi hauria violència masclista. És cosa de tots, d'homes i de dones. Perquè ser feminista significa lluitar per l'igualtat d'homes i dones. Siguem feministes tots. I us demano, com a reina del Carnaval d'Olot, que m'ajudeu a difondre el missatge. Que no hi hagi cap nena, cap noia, cap dona que surti a celebrar el Carnaval i ho faci amb por, ni a Olot ni enlloc. Jo t'ajudaré a difondre aquest missatge, reina, perquè aquest rei també defensa la igualtat entre dones i homes. Són dies de molts moviments polítics, socials, humans, però encetem unes setmanes de diversió i riures, de gaudir de passar-ho bé, però sobretot que sigui tot sa. Dins les festes, la diversió i el somriure, no obligacions ni patir. No és no. Que tothom sigui feliç i que cap més falti entre nosaltres. Gaudim de la disbauxa i la diversió. Visca el Carnaval d'Olot!
I parlant de trets distintius de la nostra colla, ara us en explicaré un altre. Som de la Casa d'Andalusia, per tant, les arrels de la majoria dels que formem part d'aquesta colla som del sud. Som fills o nets dels immigrants andalusos que van arribar a Olot als anys 60. I per aquest honor, en aquests arrels, hem pensat que us podríem dedicar una xirigota. Que creiem que és el tret més distintiu dels carnavals andalusos, i en concret a Càdiz. I com que es tracta de fusionar el que som i d'on venim, hem fet la xirigota en català. Esperem que us agradi. Vinga els nostres tremendos col·laboradors. Convertir-ho en el carnaval de la carn. La carn és el porc, i que també la paraula carnaval que està diferenciada de la de carn, queda separada. Per què la carn? Perquè la paraula carnaval etimològicament ve de l'italià carnevale i que al seu moment també ve del llatí, carnem levare, vol dir llevar-se de la carn, sostreure's de la carn. És a dir, el carnaval és el període de temps que és previ a la Quaresma, que era l'abstinència, el sacrifici, i per tant calia carregar les piles i calia augmentar les reserves per passar millor aquest període d'abstinència.